El bitxo del Torrent Mitxer es va estrenar, va actuar per primera vegada al Carnestoltes de l'any 1985. Aquella figura estava construïda pel Pepe, un amic ja nostre de fa molt de temps, que aleshores tothom el coneixia com a Raga perquè venia ja del moviment de la cultura popular de la ciutat. Estava fent un bitxo i va contactar amb l'Associació de Veïns del Poble Nou i la Zona Esportiva per veure si el voldrien heredar o portar o donar-li vida en aquella bèstia que ja estava preparant. L'Associació de Veïns del barri va estar encantada perquè volien buscar un element dinamitzador d'un grup de joves al barri i el bitxo els hi va anar a la perfecció, perquè d'aquells quatre joves que van actuar per primera vegada, al llarg dels anys la colla va anar creixent. Va anar creixent tant ja no només amb edat, sinó també amb gent. Són molts i són de totes les edats, de nens petites d'un any fins a gent ja que està rondant els 70. Gent jove, adults, mares, pares, tots tenen cabuda a la colla del bitxo. L'actual figura que estem portant ara és de l'any 95, perquè és una rèplica de la primera que vam estrenar aquell Carnestoltes del 85. I estem preparant una nova bèstia que estrenarem aviat, el juny del 2013, a la nit de foc del Poble Nou i la Zona Esportiva. Aquesta nit de foc serà especial, com totes les que fem cada any, perquè cada any la colla intenta fer un espectacle nou, que innovi, que mescla la música, el teatre, la pirotècnia i que expliqui un conte. Nosaltres expliquem sempre un conte a través de la figura del bitxo i de colles convidades. Cada any convidem gent de la ciutat, han vingut diables, ha vingut drac, ha vingut gegants, bastoners, la pàjara, els diables de la Maurina, els diables de Sant Llorenç, totes les colles ens acompanyen amb el bitxo. I aquest any tornarà a ser igual. L'espectacle es dirà Metamorfoxi, perquè la idea és explicar com el bitxo ha passat de ser un bitxo una mica menudet a ser una bèstia tan immensa com la que us volem presentar aquest any. Ha crescut, s'ha tornat més colors i, sobretot, a part dels músculs, ha tornat terrorífic. Fa una cara de por com li corresponia a una bèstia ja de la seva edat adulta i madura després de tants anys d'història, prop ja de 29 anys d'història de la colla del bitxo del Torrent Mitxer.